Soc el patge reial, l'emissari dels tres reis mags d'Orient, que m'envien per donar-vos aquest missatge. Benvolgudes xiquetes i benvolguts xiquets de Gandesa. Som els reis mags d'Orient i tenim moltes ganes de veure-us en aquestes dates tan assenyalades. Però aquest any, a causa del coronavirus, nosaltres també ens hem hagut d'adaptar i prendre les mesures per poder arribar fins Gandesa. Per aquest motiu, i conjuntament amb l'Ajuntament de Gandesa, s'instal·larà una bústia als porxos de la plaça de l'Ajuntament per recollir les vostres cartes. Estarà ubicada des del dia 28 de desembre fins al 4 de gener. També dir-vos que aquest any, a causa del Covid-19, no hi haurà cavalcada, però no patiu. Sabem que us heu portat molt bé en un any molt difícil. Per tant, aquest any ens aproparem a les vostres cases per portar-vos els vostres regals. Aprofitem per desitjar-vos un feliç any nou 2021, ple d'estima i salut. Feu bondat. Atentament, Melchor, Gaspar i Baltasar.